Començant les classes a l'institut i de retop també s'ha posat en funcionament l'ESO. Molt aviat farà 20 anys d'aquestes imatges. Era el 23 de setembre de l'any 1996, quan els primers alumnes d'ESO entraven a l'Institut de Cardedeu. Els més petits tenien 12 anys en lloc de 14 i estrenaven el primer curs d'una nova reforma educativa, l'educació secundària obligatòria, l'ESO, que deixava enrere BUP i COU. Una de les principals inquietuds de les famílies era que els alumnes de 6è passaven a l'institut. Per tal de resoldre dubtes, es van fer reunions en totes les escoles de Cardedeu. Perquè deien, és que clar, és que fumen, és que beuen, és que els nois surten amb les noies i els nostres són molt innocents, no? I allò, si hi hauria baralles, eren aquestes pors dels pares que deixen per primera vegada que uns nens passin de ser els més grans als més petits d'una altra escola. Hi havia un salt d'edat impressionant. En aquestes èpoques, en aquestes edats, ja se sap que el canvi és molt fort. El major dels problemes va ser que ens vam trobar amb un professorat que no completament desbordat, sense formació, perquè pedagògicament estaven acostumats a treballar amb una sèrie de tipus d'alumnes, més o menys concentrats en mirant cap a la universitat, o a veure què feien, o provant de no anar a l'FP. Jo venia d'un alumnat a primer de BUP encara, però a la que estaves a tercer i a COU, era un alumnat molt específic, molt encarat a una universitat, amb un perfil com molt acadèmic, i arribes a l'ESO i allà hi ha tota mena d'alumnat, amb tota mena d'expectatives, i amb necessitats molt diferents. S'obre tot un món, no?, per al qual potser ens vam haver de posar les piles ràpid, no?, i trobar fórmules i estratègies per atendre aquesta heterogeneïtat, no? Amb la implantació de l'ESO, no només el professorat va haver de formar-se, sinó que també els continguts educatius van haver de remodelar-se. Vas haver de reduir els continguts o el que feies. Això s'ha hagut de reduir claríssimament. Es compensa amb el batxillerat, l'alumnat que va a batxillerat, aleshores a batxillerat els necessiten perquè després han de passar una selectivitat. La societat no demana gent estrictament acadèmica. La societat, el món laboral, demana persones que tinguin habilitats molt més diverses. I aquestes habilitats l'ESO les ha fet possibles. Al llarg de tots aquests anys s'han fet evidents aspectes que van funcionar bé, però també han quedat al descobert els punts més dèbils del sistema. Jo crec que el bo ha estat, en certa manera, que hem après que hi ha diferents tipologies d'alumnes i que no tothom necessita el mateix i no amb tothom he de treballar de la mateixa manera. Hi ha de bo que els alumnes aprenen a viure en un món divers, en un món heterogeni. Llavors jo, les coses que no han funcionat, jo penso, és els recursos. Una de les coses és necessitem més recursos, hem necessitat sempre més recursos humans, sobretot. Negatiu, acabes no podent arribar als 30-32, i fas allò tan famós del café para todos. Tinc molt bons records de molts amics que molts encara ho són. I també vam créixer molt, és a dir, jo recordo les últimes etapes de l'ESO, que molts dels gamberros que anaven al principi gamberros ho van deixar de ser. Em va servir per, jo que soc les primeres generacions de no fer la mili, fer la mili. Perquè una mili necessitaria, jo dic per disculpi, però jo vaig fer primer, segon, tercer i quart d'ESO al desaparegut Institut de Cardedeu i us asseguro que hi havia dies que era com fer la mili. 20 anys després de la reforma educativa encara hi ha certs engranatges que no acaben d'encaixar del tot, des de la relació amb les famílies fins a l'exigència que es demana a alumnes i professors a batxillerat en contrast amb l'ESO. Cada govern ha intentat modificar el sistema educatiu des de la seva perspectiva, en definitiva, des dels colors del govern. En aquest sentit, el col·lectiu docent continua reclamant una legislació consensuada i estable que afavoreixi tant l'aprenentatge de l'alumnat com la seva incorporació al mercat laboral i que alhora també faciliti el desenvolupament de les tasques del professorat. Penso que les lleis d'educació haurien de ser lleis consensuades amb la majoria i no hauríem de ser del color del govern que tinguem. Això és una qüestió personal i que penso que hauria de ser així. Fa molt de temps que al professorat ens agradaria que hi hagués un gran pacte per l'educació, que hi hagués una base com en molts països civilitzats hi ha una llei d'educació que no es toca i que no es toca si no hi ha una necessitat real i un consens molt majoritari. Hi ha d'haver el 90% d'un Parlament d'acord i això ha de tirar endavant. Això és el que necessitem i no hi és. Al febrer de l'any 2014, el Congrés espanyol va aprovar l'última reforma educativa, la Llei Orgànica per la Millora de la Qualitat Educativa, la LOMCE, coneguda com a llei Wert. Era la 8ª reforma legislativa en matèria d'ensenyament des de la primera legislació, el que suposa una reforma cada 5 anys.